Per tercer any consecutiu, La Selva s'incorpora a la programació del Festival Accents, un certamen musical que proposa un recorregut per alguns dels noms més actuals de la música d'autor dels Països Catalans i que portarà al Castell a Joan Reig i Mireia Vives i Borja Penalba. Aquests dos són només alguns dels noms del festival, que s'allargarà del 7 d'octubre al 17 de desembre a diversos punts del Baix Camp i el Tarragonès i que comptarà amb una vintena de propostes que van des del pop independent amb denominació d'origen fins al flamenc. El primer a encetar la programació del festival a La Selva serà Joan Reig, el pròxim dissabte 15 d'octubre. El bateria dels Pets presentarà el seu segon treball en solitari, Bagatzem, un recull de cançons i poemes recents d'acollita pròpia. El dissabte 19 de novembre serà el torn dels valencians Mireia Vives i Borja Penalba, que oferiran un viatge carregat de passió per la seva terra i d'estima per l'univers poètic d'artistes com Montserrat Roig, Maria Mercè Marçal, però també Bob Dylan o Leonard Cohen. A La Selva, propostes més emergents del panorama musical es complementaran amb aquelles de més veteranes en un festival eclèctic que vol involucrar més pobles de les nostres comarques a formar-hi part. Realment és una iniciativa molt interessant que dona molt joc i molta vida i dona feina als músics, no? Dona vida als nostres espais i crec que hem d'anar a fer-ne difusió, una difusió potser més potenta per intentar doncs, que hi hagi més pobles que es puguin adherir doncs, amb aquest festival. No només La Selva, sinó també Reus, Cambrils, Riudoms, El Morell, Mont-roig i Botarell conformen les seus d'aquest festival Accents, que enguany compta amb Els Pets, Mishima, Sopa de Cabra i Joan Dausà com a caps de cartell. Aquesta nova edició dona continuïtat al cicle de flamenc que s'encetava el passat 2020 i aposta especialment pel pop independent, amb propostes com els valencians L'Habitación Roja i Algo o la mallorquina Maria Jaume. Tot plegat sense oblidar un vessant solidari amb concerts que s'oferiran a col·lectius vulnerables, ni tampoc la producció musical de Quilòmetre Zero, amb un programa on tenen cabuda grups locals emergents com l'artista salouenca Alba Morena o els reusencs Koeman. És un festival de cançó d'autor, entesa la cançó d'autor amb un sentit molt ampli, perquè aquí tenim grups de pop, grups de rock, cançó d'autor tradicional, grups de folk, grups, la majoria procedents, si no tots, dels Països Catalans, del Principat, de les Illes i del País Valencià, bàsicament cantant en català, però també alguna pinzellada doncs, amb música cantada en altres idiomes, en aquest cas en castellà, i algunes píndoles, com és el, dins del Festival Accents, que hi posem una petita programació de flamenc. La presentació del cartell complet del festival ha tingut lloc aquest dijous als jardins de la Casa Rull de Reus i ha tancat amb un tastet de la música de Fito Luri, que oferirà el concert inaugural d'aquest Accents al Teatre Fortuny de la capital del Baix Camp. Les entrades per la gran majoria de concerts, entre ells els de La Selva, ja es troben a la venda des del web festivalaccents.cat. If it's a nice music, God's come.